Bueno, avui primer vídeo de la lliga amistosa de la Comunitat Valenciana en Hike and Fly. Avui anem a intentar Montcabrer, ha quedat en Andrés i en Àlex, a veure si podem fer un voler. A veure com se van les condicions avui. Vinga, amb totes. Vinga, ja estem arribant. Així també es podria despegar, eh? Bé, ja estem dalt en el cim, però realment despegarem de la lloma esta. Però n'hi ha que fer metros. I l'aterratge està com per allà. Està xicotet allà, però no es veu. Ja estem en el despegue. Bueno, realment el despegue, quasi que podria despegar de diversos puestos. Però estem esperant perquè la mateixa tenim vent de cola. Bueno, per allí està Àlex. Pegant un mosset. Hasta que us estem fent un poc més. Però per aquí, xau. Tenim tot este trosset per córrer i així ja a volar. Ara mateixa muntant ja hem vist que han tratat una ratxeta de vent de llevant, així que ja estem tirant-li. Volant en el Montcabrer! Al final ha costat despegar, me cago en la puta. Y hem despegat ja tardet, a les 12, però bueno, en el aire. Per allà va Àlex, no sé si es veurà. Allà davant tenim el castell de Cocentaina i anem a intentar aterrar per ací baix. Vale, ja hem aterrat. Sant Cristòfol està com així dalt. Això són la construcció de les vies de tren, però està de puta mare perquè és superamplet i més o menys venia en la direcció del vent, així que hem pogut aparcar propet. M'he eixit allà alt i Àlex m'ha dit que he aterrat un poquet més per allà, que n'hi ha un descampaet, i venia per així. Així que, primer hike and fly de la lliga. Pues sí, just ahí dalt. Sí. Vale. Arribes, no? Pues. Sant Cristòfol. Que així el tenim el cotxe. Un plaer. Un plaer igualment. Molt bona. El pròxim dia pensarem a veure què fem. Exacte.